són testimonis del pas del temps, d'una Mallorca agrícola on el conegut com l'Hort de Palma era la joia del terme de ciutat. Són també la primera i la darrera imatge dels milions de turistes que ens visiten. Xerram dels molins del Pla de Sant Jordi. Jo recordo quan era el dot, que vivies a Carabanc, i anava a escola, a peu. La cantidad d'hora baixes que me sabia i mirava els molins. Quan tot el que ara són torres, tot tenien un molí. Cada qual tenia el seu color, i tot rodant. Era una estampa que me la tenc gravada aquí de dins. I sabia que tots anaven a cercar per allà, això. Vam, aquest molí no me funciona, em veig demà al matí. I que el molí tornàvem a estar en marxa, però ara no hi ha ningú que en sàpiga. I és alt, que encara que em fa plorera, quan veig les torres mig esbocades, mig això, perquè veure tot allò com un camp de girassols, que tot donen voltes, blau i blanc, vermell i verd, els colors eren independents, per això anava agut de l'home, però era una estampa. Un molí, el barça i tot, i tens la foto i tot aquest nostre. Els molins estan en terra. Aquest vell que va fer tot això, i aquell ho va repassar, l'altre va tirar-ho en terra. I les tenim en terra. Però qui és que ens ha de gastar en aquest dos més que van els molins? Qui m'hagi agradat, com vull dir, que ho pot gravar per mostrador, perquè vessin realment el que era tots els molins del Pla. Que si ara vas mirant, torres n'hi ha cada 10 metres, però cada una tenia el seu molí. Si no es posen perquè s'ha traguin aigua i tot això, no em porta que el posi. Perquè aquí s'ha de la porta, varen parar tres vegades nous, i ja varen tirar en terra. Era una cosa que estava molt bé. A de vora avui, que està tot abandonat, tot espanyat, que no té una forma que ha passat. Que si ho haguessin continuat un poc arreglat, la cosa hauria anat millor, hauria estat més vistable. Ara el tenim molt espanyat. I els molins, que surten, almenys han de treure aigua. Que ens veien que treuen aigua i roden. Però si es tenen per pintura d'això d'estranger, no importa. Perquè un temps, tots els arts tenien els molins. Tots els arts. I ara no tenen res. És que no els podem arreglar, eh? Són dos festivals. Són els testimonis d'alguns santjordiers que recorden com eren no fa tant al seu entorn. Aquests molins que ja no volten. Recuperar, conservar i posar de nou en marxa els molins que l'han vist créixer és la feina d'en Miquel, l'únic moliner particular que queda a l'illa. Per les seves mans passen peces úniques que fan possible recuperar l'estampa dels nostres molins. Miquel, bon dia, com anem? Bon dia. Bueno, estem en aquest taller que ja ho obristeu predint, on veurem? Sí, ja fa més de 60 anys. I conta-mos, com és la feina de moliner l'any 2007? Bueno, molt diferent que contents, perquè fa molts anys el molí era necessari, era una eina necessària, i ara no, ha passat un poc més decoratiu. Uh-huh. El que veig és que els horts s'han abandonat una mica, i el molí, pues, molta gent ja rega l'aigua de la depuradora, que va canalitzar l'aigua, i el molí s'emplea bastant poc. I bé, ara el que hi ha és que n'arreglen alguns probablement més decoratiu que funcional. I el seu és donar una mica de joc en aquests molins, perquè si no els hi cercam una utilitat, aunque sigui un poc decorativa o inclús de tornar-los a posar en funcionament o produir electricitat. Però bé, ara veurem, és un tema que s'ha provat un parell de pits de conservar aquests molins, i és complicat. Però bé, si arribem a port, és molt bona iniciativa. Una iniciativa, la de recuperar els molins del Pla de Sant Jordi, que l'Ajuntament de Palma i el Consell de Mallorca volen posar en marxa. Però molt abans que aquestes institucions ja existia l'Associació d'Amics dels Molins de Mallorca, una entitat sense ànim de lucre que vol tenir veu en aquest nou projecte. Mos pareix molt oportuna i convenient, la llàstima és que no s'hagués pogut fer antes. Nosaltres també ens han convidat a participar en aquest projecte i estem pues, contents i orgullosos d'aportar el nostre petit gra d'arena a aquesta iniciativa, la nostra bueno, experiència i formació i també afició que tenim respecte dels molins.
Bueno, hi ha uns 600 molins. Precisament una de les parts que han de començar la primera tot és fer una anàlisi i un diagnòstic. És evident que se podria fer moltíssim, però molins de treure aigua pues n'hi ha de sorda de 3.000 a tot Mallorca, clar, en diferent estat de conservació, i és una tasca immensa per a recuperar tots. Però sí, tenir-los els que més vistables i els que podrien ser capaços d'encara funcionar, és una llàstima que estiguin així com estan. És un patrimoni cultural, és un patrimoni de nostres avantpassats i pensam que també és un atractiu turístic. Hem de pensar que és la concentració més grossa de molins del món, o sigui, menys espai, més molins. No hi ha cap lloc del món que hagi aquesta concentració. I és que quan ens fixam i param atenció amb allò que ens envolta, ens adonam que tenim la sort de viure a un paradís.